El bloc Compromís sempre ha estat en contra del projecte de la nau des d'un principi. Sempre ha semblat un projecte totalment innecessari, que ve per duplicat, amb un cost elevadíssim, totalment sobredimensionat. Estem parlant de 13 milions d'euros. Ja en la legislatura passada ja van demanar que no es fera i que es canviara per un altre projecte, que s'aprofitaren d'aquests diners. Nosaltres hem pensat que realment el millor projecte, l'obra a la que haurien d'anar destinats aquests diners, les notes que són els ramals secundaris del clavegueram, de les Roques i del Montgó. Un projecte que serviria per reactivar l'economia local, donar feina a empreses locals i, òbviament, crear llocs de treball a la ciutat. Sabem bé, la mateixa que ho va dir més d'una vegada, la UTE que s'ha fet el ramal principal no va fer els ramals secundaris, l'Ajuntament de Dénia no té capacitat econòmica, no té diners per a fer per ella mateixa aquests ramals secundaris, que no se li dona a la UTE que està fent ara el ramal principal, quan precisament no és que estigui donant el preu més competitiu. Que cada particular faci el que consideri oportú. És que n'hi ha només una coseta, és que tenim que calcular, el poble té que calcular que les connexions, si efectivament és tal i qual com se va dir ahir, que no se van enganyar, n'hi ha alrededor de 7.000 connexions. Senyores, 7.000 connexions per 960 euros, estem parlant d'alrededor de 7 milions d'euros de cost. No estem parlant de 700.000 euros, 7 milions, que això representaria per a un poble com Dénia en la situació que estem laboral, donar aquests 7 milions durant 3 o 4 anys a aquestes xicotetes empreses que mengen, viuen i conviuen en el poble de Dénia. Ells mateixos van comentar en l'associació que ells calculen que fer tots els ramals secundaris, tots, tindria un preu al voltant dels 4 o 5 milions d'euros com a màxim. El pla Confiança són pràcticament 9 milions, 8,9 milions d'euros. Encara es quedarien uns 4 milions d'euros com a mínim extra, que encara no hem tocat amb aquests diners. La nostra proposta, què faríem amb aquests diners, està molt clara, és asfaltar els carrers. La UTE que està fent els ramals principals no està asfaltant els carrers, l'Ajuntament de Dénia no té diners per asfaltar els carrers, nosaltres pensem que, òbviament, els carrers no poden quedar-se com s'estan quedant amb formigó d'aquella manera, i es quedarien 4 milions del pla Confiança per asfaltar els carrers.